Sí. Sí, molt bones tardes a totes i a tots. Presidenta, companys, companyes en representació d'altres governs, membres i representants dels diferents consells econòmics i socials, amics, amigues. En primer lloc, molt bones tardes i, òbviament, és un honor per a mi venir en representació del govern de les Illes Balears i de participar en nom d'aquest arxipèlag dins d'aquesta interessant jornada que jo crec que ens ha permès reflexionar sobre temes que són totalment cabdals, no només pel present, sinó sobretot també pel futur, no només de la Mediterrània, sinó del nostre planeta. M'heu de permetre que vos enviï a totes i a tots una cordial salutació de la presidenta del govern de les Illes Balears, que no ha pogut ser aquí, però que, sens dubte, també vos volia saludar i encoratjar a seguir aquest camí que avui s'inicia. Certament s'han fet moltes reflexions interessants sobre, com deia abans, un tema que és totalment estructural des d'un punt de vista de perspectiva de futur, no només a nivell o a escala regional, sinó a escala planetària. Jo crec que estem dins un paraigües d'emergència territorial, emergència ecològica tàcita i que, de fet, ja ens està derivant amb uns efectes molt palpables dins el dia a dia de les nostres rutines, amb efectes totalment visibles sobre el nostre territori. I que, per tant, jo crec que aquesta ha de ser la major i la més important encomana que tenim, no només des de les administracions, que també, sinó també com a societat. Certament, el cos acadèmic i científic du dècades advertint que dins d'aquest context d'emergència climàtica la mar Mediterrània se situa com un dels punts més calents envers les conseqüències i la intensitat d'aquestes conseqüències. I jo crec que almenys dins la Mediterrània occidental estem vivint com els fenòmens meteorològics o naturals són de cada vegada més recurrents i de cada vegada més intensos. Òbviament, dins d'aquest context d'emergència ecològica, sens dubte, i avui s'ha centrat molt dins el debat produït al llarg del dia, la contaminació de la mar Mediterrània és un fet que preocupa i, sobretot, que ens ha d'ocupar. Ens ha d'ocupar com a administracions, però, sobretot, també ens ha d'ocupar com a societat. Avui s'han donat i s'han reflexionat sobre dades, sobre casos concrets, sobre realitats concretes que certament criden molt l'atenció i que és important que en trobades com la d'avui posem, d'alguna manera, quantifiquem d'alguna manera aquestes problemàtiques. És una problemàtica molt extensa i molt complexa i que certament requereix d'accions. Òbviament, les accions puntuals, individuals, locals, regionals, són accions indispensables. Són accions que cada vegada tenen més importància i són accions que de cada vegada més s'han de desenvolupar. Des de les Illes Balears duim un full de ruta molt clar i molt definit. Des de l'any 2015, la planificació ambiental de les Illes Balears pretén ser una planificació estratègica, una planificació integral que vagi entrellaçant polítiques amb un objectiu comú: incrementar la protecció i la conservació terrestre i marina i, a partir d'aquí, després, intentar impulsar accions concretes que permetin pal·liar alguns efectes. I estem parlant, per exemple, d'una llei de residus molt pionera, amb una mesura molt contundent d'eliminació de plàstic d'un sol ús i un servei de neteja de neteja de litoral precisament per retirar de les nostres costes tots els plàstics de la nostra mar balear. Com dic, les accions locals o regionals són molt importants, però avui s'ha fet aquí una reflexió que per mi és la reflexió més important que hem de fer, que són les sinergies entre els diferents territoris que bordejam, en aquest cas, la mar Mediterrània.
si no treballem conjuntament, si no establim polítiques conjuntes, si no impulsam fulls de rutes conjunts, possiblement, segurament, la solució definitiva per incrementar la conservació de la Mediterrània serà més difícil. Per tant, en aquest sentit, crec que és important manifestar la importància de les trobades com la que avui hem pogut gaudir i assistir. Una trobada que pretén establir aquestes sinergies entre diferents territoris perquè entre tots i totes puguem teixir una política que se centri en una visió general i integral de la Mediterrània amb un objectiu comú: incrementar la seva protecció, però sobretot garantir la conservació per a les generacions futures. Només, única i exclusivament només, treballant conjuntament entre les diferents regions i els diferents països, tant nord, sud, est o oest, serem capaços de millorar i d'albirar un millor futur per la Mediterrània. Moltes gràcies, força i endavant. Merci, Monsieur le Ministre.